Vila, benvinguts tots. En aquest ple extraordinari de la primera de aquesta legislatura 2015-2019. El primer punt, hi ha hagut una petita incidència amb en Llorenç Bové sobre el jurament per part de la Junta Electoral, i si el secretari te vol explicar si vol tornar a jurar de la manera. A Baclet, te dono la paraula si li vols explicar com ha d'anar. Bueno, como recordarán los presentes en la sesión constitutiva, uno de los electos utilizó una fórmula para el acatamiento constitucional que yo puse en duda su validez. Con posterioridad he recibido un acuerdo de la Junta Electoral de Zona de Manacor en la que considera no válida esta fórmula. Resumidamente, por no alargarme, se basa en un acuerdo de la Junta Electoral Central en el que cuando se añade esto de fuera, excepto el derecho de autodeterminación, considera la Junta Electoral Central que esto no cumple con el requisito legal del artículo 108 de la LOREG, en cuanto que implica un juramento o promesa, en este caso promesa, parcial de respeto a la Constitución. Es decir, la Constitución o se acata o no se acata. No vale acatar la parte que a uno le interese y dejar fuera otra. Se acata o no se acata. Y un acatamiento parcial se considera inválido. Por tanto, no es válida la toma de posesión y no ha adquirido la condición de regidor, porque es un requisito previo legal para acceder a la condición de regidor el acatamiento constitucional en forma legal. Es decir, ha de emplear una fórmula legal que no tiene por qué ser exactamente la que yo proponía. Puede ser la suya propia, él hará lo que quiera. Y esta corporación, en realidad la Junta Electoral se lava las manos y deja todo en manos de la corporación para que sea ella, o sea, los regidores, los que aprecien si es válida la fórmula que utiliza el regidor. Pero ya nos advierte la Junta Electoral de Zona, basándose en acuerdo de la Junta Electoral Central, que no caben acatamientos parciales. La Constitución se acata o no se acata. Y el exceptuar el derecho de autodeterminación pues va en contra de lo que dice la Constitución. Pues la Constitución contempla una soberanía única. Cualquier Estado de Europa, del mundo, tiene una soberanía única. No caben cosoberanía ni trozos de soberanía. La soberanía en un Estado es única. Y esta soberanía no se puede partir en trozos. Y entonces se acata o no se acata. Esto es lo que dice la Constitución, como cualquier otra Constitución del mundo, por otra parte. Entonces, bueno, pues si subsana este defecto en la fórmula de acatamiento constitucional, pues adquirirá la condición de regidor. Ja ho heu usat altres. Sí, ja l'hem comentat. El que fas, tornes... Sí, demà de prometo. Exacte, de regidor m'agradaria poder dir dues paraules. Digues. Primerament, no puc renunciar en el meu dret de voler un estat lliure. En segona, com a republicà, no tampoc considero que la figura del rei no és democràtica. Però per poder fer feina per poble, per imperatiu legal, prometré en la fórmula que... Ha de tornar a jurar, es testa. Oh, basta. Prometo. Prometo o jura, el mateix. Sí. Bé, ja ara puc prometo. Jo, Llorenç Bové Nicolau, promet per imperatiu legal complir i fer complir les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Petra, en lleialtat al rei i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Està correcte. Benvingut a les consistades d'inau. Gràcies. Àvia. Una vegada solventat això, tenim el segon primer incís, que és la no assistència del regidor de Rafael Pastor, però està justificada perquè és de viatge, per tant, no és res que dir. Bé, anem al primer punt. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acta de la sessió anterior. Jo l'hem repassat, dues cosetes que m'havien dit, si voleu, són una que era un puesto que posa Aina, per... Què hem de posar? Anna. Mira, vol posar? Sí. I senyora. I senyora en vez de senyor. Bé, això només són aquestes dues cosetes.
regidora y regidora. Está. ¿Tiene algo más? ¿Valtros, tiene algo más de ahí? Vale, pues, vamos a aprobar l'acta de la sesión anterior. ¿Vots a favor? Vale, d'acord, queda aprobada. Anem ara al segon punt, és la constitució dels grups polítics municipals. Jo donaré la paraula a en Martí i vos explicarà un poc com està aquest assumpte i després, si vol debatre, en Martí, comença. Arrel de la conformació dels consistoris s'han presentat tres grups polítics. El grup de Més, conformat per cinc regidors, els quals nombren portaveu la senyora Caterina Mas, i de fet també defineixen quins membres estaran a cada una de les dues comissions, especial de comptes en Caterina Mas i en Rafael Pastor, i els de la comissió especial informativa, que són la Caterina Mas i en Pere Josep Boussa. Per part del Partit Popular, conformen el grup els cinc regidors, me proposen jo de portaveu, substitut en Miquel Santandreu, i també feim la distribució, tant a una comissió com a l'altra, en Miquel i jo, però sempre poden ser substituïts per membres del mateix grup en cas d'impossibilitat d'assistència. I el grup del PI està conformat per Salvador Femenia Riera, que a més també tindrà possibilitat d'acudir a les diferents comissions que hi ha. Valtros, no teniu res més que dir. Teniu res més que dir? Jo vull fer una consulta, més que res per entendre com funcionarà el plenari. Si en Salvador es valda i dona la paraula en el PP, com es continuarà? Com continuarà el plenari i en qui donarà primer la paraula? O quin ordre m'ho donarà la paraula? I com s'aniran... En teoria, si vols fer-hi bé, per deferència, vols donar-hi la paraula a Valtros i després donar-hi la paraula a l'SPP i després, si vols rebatre... Qui defensarà els punts? Bueno, depèn. Depèn d'aquí. Bé, de nosaltres no. Pot defensar els punts un, de vegades pot defensar els punts un altre. L'equip de govern explicarà els punts, podrà rebatre, s'entra en contra rèplica i si s'ha d'obrir un segon torn... Només allà va, l'equip de govern, una explicació... Tots sou un equip de govern i després només tenen la rèplica. Tu saps que tenim, segons el que se va aprovar quan estem d'en Joan Font Rosselló, 6 minuts, després 3 minuts, ja ho sabeu. No, però no demana això. Per saber com funcionarà. Si vosaltres sou un equip de govern, que sou 6, i heu de donar, per exemple, l'explicació d'aquest punt, en xerrarà un i nosaltres el rebatrem. Sou un únic grup. És que per això que ho demano, perquè el reglament orgànic per això ho demano, per saber com funcionarem. No ho explica. Per això ho demano. A partir d'ara com se farà? És que no s'havia estrevengut cap vegada que hi hagués que fos així. Per tant, si hem de fer un manon d'això, ho farem. I de nosaltres demanem xerrar després del Partit Popular, perquè el reglament orgànic diu que xerraran per ordre de representació. I en aquest moment no és vera que tenim 5 regidors cada un, però nosaltres considerem que som la força més votada, per tant, voldríem demanar per poder xerrar darrere ells. Si tu defenses el punt, que després xerri el PP i després xerraran nosaltres. A veure, vos posam i després simplement parlem. Decidim. Això no s'ha de votació. Podem fer... No hi ha res més que dir. El tercer punt és donar comptes de la resolució de valia de delegacions i nomenaments. Això està aquí. Això, si vols, em queda això, ho vos ho diré jo, i després hi ha res que dir. En primer lloc hem fet, el primer tinent batle serà en Martí Sansalani Oliver. El segon tinent batle serà en Miquel Santandreu Bestat. Hi haurà un altre tercer tinent batle, que és en Joan Amengual Ferrer, i després... Diríem, en Martí Sansalani se'n cuidarà de, a part de tinent batle, hisenda, pressupost, personal, promoció econòmica, associacionisme i noves infraestructures. En Miquel Santandreu Bestat se'n cuidarà més de tinent batle, policia local, seguretat ciutadana, tercera edat, educació, cultura i contractació administrativa. En Joan Amengual Ferrer, a part de ser tinent batle, també tercer, serà joventut i esports.
tenim en Tomeu, en Bartomeu Martorell del Zamora, que s'irà de teatre i festes. Lluís Grimalt, Gual, s'irà per trànsit, sanitat, camins rurals i entorn rural. I això, en Salvador Femenies, si és que són jo, urbanisme i brigada municipal. Teniu res que dir amb això? No. Vosaltres teniu res que dir? Però això ho podem aprovar. Vots a favor? No importa. Només donar. Donar un compte, va bé. Estem a l'esquart punt. El nomenament, sí, perdó. Nomenament del tresorer de la Corporació Municipal. L'equip de govern, nosaltres proposem que sigui en Miquel Santandreu, més tard. El podem dur primer a provar i després amb la pressuposició proposam com a tresorer en Miquel Bestart, en Miquel Santandreu Bestart. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Bé, queda aprovat en Miquel Santandreu Bestart com a tresorer. Ara, una vegada que en Miquel ha pres la possessió d'aquest nou càrrec, hem de fer... Ho tens aquí. Ah, bé, l'ha de jurar, perdona. Ha de jurar primer en Miquel... Jo, Miquel Santandreu Bestart, promet, per la meva consciència i pel meu honor, de complir fidelment les obligacions del càrrec de tresorer de l'Ajuntament de Petra, en lleialtat al rei i de guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Molt bé. Una vegada pres possessió del càrrec de tresorer, a dins d'aquest mateix fem un acord plenari per alliberar-lo de l'obligació de prestar fiança i fer responsable solidari a tota la corporació del resultat de la gestió del tresorer. Això, vendre de votar, això ja se va fer una altra vegada, perquè només caigui amb una persona, nosaltres, en teoria, proposem que tota la corporació sigui responsable, com se va fer per mi, quan en Tomeu Gual era, no per mi era. Vots a favor de fer aquest acord plenari per alliberar de l'obligació de prestar fiança. Bé, perdona, bé, si vol, no teniu res que dir amb això, l'altre. No. Ja s'ha fet, m'ho van dir que ja s'havia fet, jo no m'ho recordo, però bé, quan s'ha fet després d'en Tomeu Gual, nosaltres el que proposam és aquesta figura. Una vegada fem aquest acord plenari i anirem a votar per alliberar de l'obligació de prestar fiança i fer responsable de tot el consistori de la gestió que pugui fer estar bé. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Bé, doncs, queda aprovat que en Miquel, en Miquel Santandreu queda alliberat de l'obligació de prestar fiança i queda responsable de tota la corporació. Número 5. Periodicitat de les sessions ordinàries del plenari de l'Ajuntament. Això, si et dono la paraula a en Martí, si vol, 5. Sí, tal com estableix el reglament orgànic municipal, hi ha 9 sessions plenàries ordinàries, o sigui, tots els mesos, el primer dijous de cada mes a les 9:30, i s'exceptua el mes de gener, juliol i agost. També se poden afegir tantes sessions extraordinàries com siguin necessàries, tant a proposta de membres de l'oposició com a petició de l'equip de govern o del batle que la pot convocar. Per tant, el que fem és mantenir la periodicitat mensual llevant aquests 3 mesos, que eren els 3 mesos que no eren hàbils en quant a les sessions ordinàries, i duim la proposta de mantenir aquesta periodicitat de les sessions plenàries. Teniu res que dir? Això? Ja, duim a votar que farem un ple ordinari el dijous de cada mes, a serà a les 9:30, menys els mesos de gener, juliol i agost. Vots a favor? Queda aprovat el punt 6, el punt 5, perdona. Punt 6, creació de la Junta de Govern, la Comissió Especial de Comptes i la Comissió Informativa de Contral. Això també, si ho vol defensar, vol defensar en Miquel o tu, Miquel, número 6. Sí, se proposa la creació d'una Junta de Govern, l'equip de govern ha decidit funcionar i donar protagonisme i importància a la Junta de Govern, i a més de la Comissió Especial de Comptes, que és obligatori a tots els ajuntaments, i a més creem una Comissió Informativa de Control.
La Junta de Govern estarà formada, com diu la llei, per esbalda que és membre de totes les comissions, més els tres tirem baldes. La Junta, tant informativa com especial de comptes, com informativa de control, estarà formada, tindrà una representació proporcional, tots els grups estaran representats. Se proposa que hi hagi dos membres del grup més, dos membres del Partit Popular i un membre del PP. Tant una com l'altra, repeteixo. I això és la nostra proposta. Teniu res que dir? S'ha de votar aquest punt. Sí. I doncs, sí, nosaltres... Perdó, què? Falta el tema de les delegacions. Bueno. Delegacions. Això és delegació, però això està dit... Delegacions que se van a fer en la Junta. Bueno, primero se acuerda que queda la comisión y después se acuerda... La Junta, la Junta. La Junta de Gobierno. Primer programa això... Ah, vale. Bé, tens res que dir sobre aquest punt? De tot el punt? No, el primer, si val que deixo de la Junta de Govern. De la Junta de Govern. Sí, nosaltres tenim dues preguntes aquí. Que és una Junta de Govern? És un òrgan que preveu la llei de bases de règim local, que preveu el ROF i que té unes competències que li poden ser cedides per balda o per esplà i, per tant, dins aquest règim funciona i pren els seus acords. Que hi dureix en aquesta Junta? Tots els acords que siguin competència de la Junta de Govern. Per què la feis? Perquè creiem que és la manera col·legiada de funcionar un equip. I de nosaltres en aquest punt ens oposarem perquè els ajuntaments de menys de 5.000 persones no estan obligats a tenir Junta de Govern i és una manera de llevar molt de protagonisme en els plenaris, de deixar en el segon punt en els plenaris, no els hi dones cap força i tot ho acordareu per Junta de Govern. Per tant, nosaltres ens oposarem a la Junta de Govern perquè no és necessari. Sí, nosaltres respectem que vos oposeu a llevar competències en el plenari municipal, però... Me ve molt de nou que precisament tu i haguem passat tan poc temps siguis que s'hi deposi a llevar competències en el poder municipal. Una persona que ha desvirtuat la representativitat i la legitimitat del pleno, que s'ha passat 4 anys duent només l'imprescindible com que pleno que la mesura era aprovar les actes, que has passat totalment del pleno, has aprofitat l'absència dels regidors per fer valer la teva minoria durant 4 anys. I que ara siguis la que defensis la importància i la legitimitat del ple, m'apareix totalment fora de lloc. Però, vamos, nosaltres mantenim la proposta tal com l'hem presentada i ho som a la meva votació. Nosaltres, pot seguir xerrant, supos, per al·lusions. Nosaltres sempre hem cregut en el plenari, creiem que és l'òrgan més important dels ajuntaments. Nosaltres podíem haver creat una Junta de Govern i no la varen crear sabent que estàvem en minoria i que mos trobaríem 4 anys que mos costaria molt governar. Mos costaria governar perquè el grup de l'oposició varen fer un equip de govern submergit i tot sabeu com. D'exemple, en teniu un segut a la vostra taula. Has acabat. És que no he entès res. Crec que no és un debat, però en Salvador m'ho dirà. No he entès res de lo que has dit, per tant, no me queda més respecte. Nosaltres governant en minoria... Nosaltres governant en minoria... A sort de decidir intervencions, i si has acabat, me toca jo contestar-te, no és veritat. Però has dit que no ho entenies, t'ho anava a explicar. Però si tu ja has acabat, t'haguessis explicat millor, i després ja t'he dit... No, t'ho tornaré a explicar. No, em porta-me'l tornaré a explicar, has acabat el teu torn d'intervenció. Ja està, això és la meva votació. Bé, ho vaig explicar, per si no ho ha entès. Vol que li expliqui, Salvador? No. Bé, jo li explico perquè nosaltres, Salvador, varen governar en minoria. Espera un moment. Podíem fer una... Si som a la votació, s'ha acabat el seu torn d'intervenció. No vas entès, ho vas entès. Sí, ho entès perfectament. Si som a la votació... Si som a la votació, la creació de la Junta de Govern. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Per tant, queda aprovat el punt 6. Tenim el número 7, perdona, si hi ha la Comissió Especial de Comptes i la Comissió Informativa de Control. Qui ho explica? Bé, teniu res a dir sobre la Comissió Especial de Comptes? Teniu res a dir sobre la Comissió Informativa de Control? No. El duim a la votació. Votem per la Comissió Especial de Comptes i la Comissió Informativa de Control. Vots a favor? Abstencions? No n'hi ha cap. Vale, perfecte. Queda aprovat. El número 6, Comissió Especial de Comptes i Comissió Informativa de Govern. El punt 7, representació de l'Ajuntament amb entitats. Hi ha un parell de... Tenim nosaltres, ja ho explicaré, això està una mica...
que no estigui un poc embuat. Tenim la representació de quatre entitats, que són la FELIP, la Mancomunitat, el Consorci d'Aigües i el TIC de Mallorca, que és el Consorci d'Informàtica. L'equip de govern proposa representació de, a dins la FELIP i a dins la Mancomunitat, en Salvador Femenies, que són jo, i la representació dins el Consorci d'Aigües i dins el TIC, en Miquel Sant Andreu. Teniu res que dir? Sí, perdona. És que falta Líder Plus, Consejo Escolar i no sé si... El... No, tip, sí. No. Líder Plus i Consejo Escolar. Mana? Vale. Bueno, doncs pues, amb aquí a dins el Líder... Que ha dit Líder? Que no Líder Plus. Líder Plus i a dins el... Consell Escolar. I el Consell Escolar també hi posem en Miquel Sant Andreu. Miquel Sant Andreu, Consorci d'Aigostic, Líder Plus, més Consorci Escola. Consell. Consell Escola. Vale. Vots a favor d'aquesta proposta? Vots en contra? Abstencions? Per tant, queda aprovada la representació de l'Ajuntament amb aquestes entitats. Número 8. Aprovació de delegació parcial del nou barla, fixació de la quantitat de les seves retribucions i sol·licitud de compensació econòmica corresponent a la Conselleria d'Administracions Públiques del Govern Balear. Aquest, el secretari, si vol, ho explicarà, que nosaltres hem quedat d'acord també. Qui ha d'explicar-ho? La propuesta de la alcaldía en este punto es aprobar una dedicación parcial del 75%, que corresponde a una dedicación diaria mínima de 6 horas al ayuntamiento y con unas retribuciones brutas anuales de 30.000 euros a dividir entre 14 mensualidades, lo cual hace 2.142,86 euros al mes, en bruto hablamos. Más la seguridad social a cargo de la corporación local y ha de tributar por IRPF. O sea, hay que darle de alta en la seguridad social y tiene que tributar por IRPF. Otro acuerdo, este sería el primer acuerdo, ¿no? Establecer la dedicación parcial que va a tener el alcalde y el régimen de dedicación mínima en carga horaria al ayuntamiento. Y el segundo acuerdo sería... solicitar una compensación económica a la Consejería de Administraciones Públicas del Gobierno Balear para que compense económicamente y se le pueda retribuir con esa compensación, es una especie de subvención. Enviando una documentación que se ha de preparar y luego, por último, un tercer acuerdo sería autorizarle al alcalde para que firme la documentación necesaria que se ha de remitir a la Consejería para que abone esta cantidad, que va a ser su sueldo, ¿no? Estos serían los tres acuerdos que componen este punto del orden del día. ¿Teniu res que dir? Bé, el govern de les Illes Balears fa estona que va donar aquestes subvencions en l'Ajuntament de menors de 6.000 persones perquè poguessin atendre bé perfectament en els seus ciutadans. A nosaltres m'ho hauria agradat que el batlle tingués el 100% de la dedicació perquè és la manera que creiem que el ciutadà pot estar ben atès. Si no heu trobat altra manera, millor que només dediqueu-vos un 75%, nosaltres votarem a favor. De totes maneres, malgrat no mos agradi aquesta idea, perquè el ciutadà, com a mínim, estigui un poc atès i en el poble de Petra no mos costa res. Bueno, com que me toca jo, m'afecta. Jo malament només cobre el 75%, jo me dedicaré el 100% a l'Ajuntament. Jo això ho vull fer perquè no vull... Com que jo tothom sabeu que de fet jo tinc un negoci, jo m'ho vull dedicar també qualque vegada, si jo de vegades tinc imprevist o m'he d'anar a Palma, coses urgents, jo un dia me'n puc anar. Malament només que el 75, ja vos promet que me dedicaré el 75, el 100% o el 105%. Per tant, és més una de més cara a des poble, perquè dir, mira, aquest home ara aquí cobra el 100% i un dia aquest dia no és a Palma, però jo tenen en compte que són 6-24 hores balla, i procuraré jo estar a l'altura d'escàrrec i només que jo propòs, si ho trobava bé, votar el 75%, malament jo faci el 100%. Vots a favor? Bé, gràcies. Vinga, queda aprovat. Ara tenim el punt, el darrer punt, que és el 9, que és aprovació del règim aplicable per a la percepció de dietes d'assistència.
per part dels membres de la corporació sense dedicació exclusiva ni parcial, per concurrència efectiva a les sessions del plenari i de la Junta de Govern del que formin part. Aquest punt, això si ho vau defensar en Miquel. Bé, com tots sabeu, una persona se pot dedicar a l'administració pública, a l'Ajuntament en aquest cas, de dues formes diferents. Primer, cobrant una dedicació exclusiva o una dedicació parcial, i segona, alternativa en aquesta, és cobrant dietes o indemnització per assistència en els òrgans col·legiats. Una persona que cobra dedicació exclusiva o dedicació parcial no pot cobrar una dieta. Per tant, només hi ha una dedicació, en aquest cas, parcial, i la resta de membres de la corporació, ja siguin de l'equip de govern, ja siguin de l'oposició, només poden cobrar dietes. Per tant, nosaltres seguim el mateix criteri que s'ha seguit tradicionalment en aquest ajuntament i fixam una indemnització per l'assistència a les sessions del ple, que, com hem dit abans, hem fixat la periodicitat mensual llevat de 3 mesos, i fixam una remuneració de 50 euros per assistència en aquesta reunió del ple. Llavors, la comissió informativa de control i l'especial de comptes també seguint el criteri històric, no se fixa cap tipus de remuneració. I aquesta és la nostra proposta, a més de que la Junta de Govern se li fixa una indemnització per assistència de 75 euros per reunió. Creiem que, a més, també seguint el criteri, que les persones que se dediquen a l'Ajuntament el dia a dia, amb més intensitat perquè els toca gestionar, necessiten tenir una mica més de compensació que els que estan a l'oposició, com sempre ha estat, a més. Per tant, nosaltres mantenim i presentem aquesta proposta. Teniu res a dir? Nosaltres, com que ja hem dit que ens oposàvem a la Junta de Govern, si vosaltres no féssiu Junta de Govern, en Martí, en Miquel i en Joan, que són els que aniran a la Junta de Govern, cobraran 75 euros, segons va dir el secretari, seria cada dilluns, per 52 setmanes, cada un d'ells cobrarà 3.900 euros més els 50 euros per plenari que vagin. Per tant, si feia Junta de Govern són 3.900 euros les tres persones que he nomenat, més 50 euros per ple per 9 mesos, per 10 regidors que estem aquí asseguts, són 4.500 euros més. Si feia Junta de Govern, el total són 16.200 euros. Si no feia Junta de Govern, només el poble de Petra pagarà 4.500 euros entre tots els que estem asseguts en aquesta taula. Per tant, ens estalviaríem 11.700 euros tots els petres. Vull aprofitar per fer un homenatge, un petit homenatge a tots els regidors de l'anterior legislatura que varen fer feina desinteressadament pel poble de Petra i cap d'ells va cobrar un euro. I sí que vull recordar que si no feia Junta de Govern, el poble de Petra s'estalviaria 11.700 euros. Ha de rebatre. Sí. Va. Primer de tot, començarem pel darrer. Està molt bé que facin un homenatge pels anteriors regidors que van fer feina desinteressadament. Nosaltres, com a regidors de l'oposició que també érem, van fer feina desinteressadament. I vull fer constar que vosaltres vareu dur una proposta per cobrar, o sigui que no, els vostres comptes no eren fer feina desinteressadament, vareu dur en aquest plenari una proposta per cobrar només amb una particularitat, que no podria ser ni per dedicació exclusiva ni per dedicació parcial i que havia de ser indemnització per assistència, però volíeu que cobrassin més per assistència en els plenos uns que els altres, això ho prohibeix la llei. I nosaltres vam dir, per aquí no ho podeu aprovar perquè això ho prohibeix la llei. I vosaltres no vau tenir cap tipus de cintura ni cap tipus de voluntat de voler-ho canviar. Ara està parlant de que se produiria un error. O sigui, vosaltres estàveu per ser bo de fer una il·legalitat, com a més havíeu fet tradicionalment a les legislatures passades, que aquí hi havia membres de la corporació que cobraven 4.000 euros, ja no entraré si hi havia retenció i RPF, si no, perquè potser encara els hauríeu de tornar, és una qüestió que teniu vosaltres pendent, però només podíeu cobrar el mateix que cobraven els altres, i a pesar d'això cobràveu més, de manera totalment il·legal. Això una. Segona, vosaltres teniu pressupostat 16.000 euros. Aquests 16.000 euros els teniu pressupostat aquesta legislatura, l'anterior, l'anterior i l'anterior, i sempre havíeu cobrat. Per tant, si ara vosaltres parleu d'estalvi, el que havíeu de fer era predicar en l'exemple tots aquests anys que heu estat cobrant. I repeteix que la legislatura passada no vareu per a cobrar, perquè el que volíeu era vosaltres cobrar més del que vos corresponia, a pesar que sabíeu que la llei vos ho prohibia.
He dit tots. Quan he dit tots, me refereix que tots, siguin de l'equip de govern o siguin de l'oposició. Si era il·legal, hi ha persones que han de dir si són il·legals o no en anteriors legislatures. Jo he xerrat de... Es veu que hi havia una partida de 16.000 euros. Aquesta partida de 16.000 euros sempre hi ha estat, que varen quedar dins la bossa i s'han anat gastant per lo que han quedat dins la bossa de l'Ajuntament i no s'han adjudicat a cap regidor. Jo me refereix que s'estalvi, no perquè simplement jo cregui que 16.000 euros estan ben pagats als regidors, no, els regidors de l'equip de govern en 16.000 euros no estan ben pagats, perquè fan molta de feina. Me refereix que si no féssiu junta de govern, assignau els dobbers de les sessions, com a vosaltres vos vagi bé, però no fóssiu junta de govern. Si vosaltres feis una junta de govern, és a on s'estan tudant els dobbers, perquè un ajuntament de menys de 5.000 persones no té cap necessitat de funcionar en junta de govern. Només he dit això. No vull ni que estalvieu ni que no estalvieu. Cada un després, cada 4 anys, dona comptes en el poble. I saps si ha estalviat o no ha estalviat. Sí, no, només per acabar, el que està clar és que hem intentat trobar la manera més justa de repartir els mateixos euros que la legislatura del 2007 en el 2011, o sigui, fa 8 anys, se va fixar com a quantitat. Crec que a Petra ningú ha d'entrar en política pel fet d'obtenir un sou o de no obtenir-lo. I, per tant, s'ha de compensar mínimament aquesta dedicació. És curiós que el mateix partit que aquí demana que no hi hagi junta de govern, a un poble veïnat com Maria de la Salut, ha obligat en Esbal del Partit Popular a fer una junta de govern. Tots els aquí presents estaran d'acord en que si la junta de govern és àgil i tots els temes de tràmit que setmanalment s'han de despatxar, és millor que els apensin entre quatre que no que els apensi un tot sol. Ja diuen en bon mallorquí que pensa més un missa i un asa que un missa tot sol. I per tant, el que hem cercat ha estat una manera equitativa de que qualsevol regidor que segui en aquesta taula que tingui possibilitat de tenir una dieta per assistència cobri el mateix. Això, del 2007 en el 2011, uns cobraven bastant més que els altres. Per tant, com que tots són regidors, quan ens som aquí, l'assistència la compensam a 50 euros. Això fa que els tres regidors que són tinent balda cobraran 75 euros. Per tant, brut mensual, la dedicació dels tres tinent balda seran 350 euros bruts cada mes. Més que res per anar concretant de quines són les quantitats de les que estan xerrant. Hem intentat proposar un acord de compensar aquella gent que té una especial dedicació que ha de llevar hores a la família o a la seva feina per tal de distribuir de la manera més justa possible i en la quantitat que han rebut d'herència de fa 8 anys, perquè no és moment ni de pujar sous, ja s'ha dit també que se baixa un 25% el que costava es batla en aquest municipi, ni tampoc és moment d'inflar altres partides. Per tant, enquadrat en els tres tinent balda que cobraran al voltant de 350 euros cada mes, és més que hi hagi plenari, o sigui, que el gener, el juliol i el agost serà 300 euros bruts després subjecte a retencions. Per tant, el que hem fet ha estat intentar plasmar amb aquests números i deixar clar que junta de govern és perquè si tirant junta tots junts entre quatre segur que trobem millors solucions per Petra. La legislatura passada hi va haver una incapacitat per arribar a un acord fruit que se va intentar estirar massa cap a una part, però no és un exemple, perquè de fet si anant 4 anys més enrere sí que hi havia aquestes retribucions. I per tant, el que hem fet ha estat agafar aquelles retribucions del 2007 en el 2011 i plasmar-les a l'any 2015 perquè no és moment ni de pujar sous ni ningú ha d'entrar en política perquè tingui un sou a nivell de Petra per viure. Per tant, és una petita compensació en base a la xifra que nosaltres hem rebut heredada i que l'hem trobada és més justa. Per tant, mantenim aquests 75 euros per junta de govern que fa que els tres tinent baldes tindran 300 euros bruts i 50 euros per assistència a qualsevol dels membres que seuen en aquesta taula, tant si són de govern com si són d'oposició. Per tant, poden dur a aprovar el punt 9, que és l'aprovació del règim aplicable per la percepció de les dietes d'assistència. Vots a favor? Vots en contra? Per tant, queda aprovada el punt 9, l'aprovació del règim aplicable per la percepció de les dietes.
Això era el darrer punt, me pareix que poden donar per acabat el ple i moltes gràcies per la vostra assistència. Gràcies.